colla d'amics que sempre t'ajudaran si ets necessitat. No estic sol pel meu camí i res no m'espanta. A la bordeta hi trobaràs les botigues amigues. Totes et recolzaran si tu necessites. No dubtis en preguntar i elles t'ajudaran, que els camins són els millors. No tinc por. Els camins són pares gran, anant a l'escola. Al sortir també podràs fer allò que vulguis, caminant tot sol de nou o amb els teus amics, per uns camins especials fets per a vosaltres, que els camins són els millors. No tinc